Benvinguts a una nova edició a Parlem d'Esport en el dia d'avui, d'aquest dijous 30 de juliol, l'últim programa d'aquest mes de juliol. Escoltarem algunes de les cançons com la que sona ara, dins el disc Samba 2015, la cançó que escoltem s'anomena Beach, Platja. A més, també tindrem temps la informació esportiva, com parlarem del partit d'ahir del Villarreal Club de Futbol davant del Derby Country, que va concloure amb empat a un gol. També parlarem del partit de pretemporada que també va disputar el conjunt del Vinegre, el Club Esportiu Castelló, se va enfrontar al San Pedro en el Javier Marquina i va guanyar per la mínima, per 0 gols a 1. També parlarem del Vinaròs, així com també d'atletisme i de vòlei platja. Com sempre també repassarem les portades esportives del dia d'avui, d'aquest dijous 30 de juliol. I també, com sempre, la informació esportiva a nivell nacional e internacional. Comencem! Obrim el Parlem d'Esport d'aquest dijous dia 30 de juliol i ho fem parlant del Villarreal Club de Futbol. Ahir el primer conjunt del seu marí Groguet va disputar un nou partit de pretemporada en la seva gira per Londres. Es va enfrontar al Derby Country i van empatar a 1. De fet, ahir a la nit es va disputar en el Libro Stadium un nou partit d'amistat de pretemporada que va enfrontar els de Marcelino García Toral amb el Derby Country. El partit va comptar amb moltes ocasions amb per part del Derby Country com també per part del Villarreal Club de Futbol. En els primers 45 minuts el seu marí Groguet va jugar molt bé i va ser superior al seu rival durant molts minuts de la primera part del partit. D'aquesta primera part del partit, aquests primers 45 minuts destaquen, entre d'altres jugades, la protagonitzada per el canterano del Villarreal, Àlex García, que va executar una falta en la frontal de l'àrea que per dolenta fortuna, per mala fortuna per al conjunt groc, la pilota va acabar a Nadal. A més, aquesta primera part del partit també destaca el gran gol del Villarreal de Futbol, que va arribar després de que Rubacabina va sorprendre a Gran, el porter del Bicondri, amb un potent treta de la llunyania, i després de que Leo Batistao hagi aprofitat una fallada de Gran per acabar marcant el primer gol del partit per al seu marí groc, que va posar el 0-1. Al descans va arribar amb un resultat de 0-1 favorable a l'equip de Marcelino García Toral, que s'ha fet una gran temporada en la seva gira per Anglaterra. De fet, els partits que ha disputat en aquesta gira ha guanyat 2 i ha empatat el de la nit. Després del descans del partit va arribar els canvis, uns canvis que feien, entre d'altres coses, que alguns dels jugadors del Villarreal Club de Futbol, nous vinguts a l'equip, que nous fitxatges per part de l'equip de Marcelino García Toral, disposessin de minuts per a jugar davant d'un gran rival com és el Derby Country. En aquesta segona part del partit és destacable assenyalar-vos que el conjunt anglès va saber com sobreposar-se davant del Villarreal i en aquesta segona meitat del partit el Derby Country va ser el clar dominador de la trobada de la segona part.
A més de sacar aquesta segona part del partit, les grans parades que va fer el porter internacional Francesc del Villarreal, Areola, així com les grans ocasions de gol que va protagonitzar el Derby Country, entre els quals destaquen dispotència porteria, el penal llançat pel Derby Country i que Areola va parar, així com també destaca la jugada de gol del conjunt anglès que va arribar després del llançament de falta directa que va acabar rebent de Ince i que va assistir a la perfecció a Weyman perquè aquest tornés a posar les taules en el marcador. Ara, després de l'empat a un gol, el Villarreal tornarà a tindre un altre compromís de pretemporada el proper diumenge, el dia 2 d'agost, a les 4 de la vesprada hora espanyola, partit que enfrontarà a Marcelino García Toral amb el Everton, en un partit que disputarà en el Sadi Godison Park. En recordem els gols del partit d'ahir, per part del Villarreal va marcar Leo Batistao en el minut de 27 del partit de la primera part i per part del Derby County, ja en la segona part del partit, va marcar en el minut 62 en contra Weyman. I després del partit, com sempre, es va veure a les declaracions. El tècnic del Villarreal, Marcelino García Toral, va analitzar l'empat aconseguit per el seu equip davant del Derby County. El escoltem. L'estudiar la imatge de l'equip corresponent al moment de preparació. Va dir el següent. No preparem els partits i entrenem molt amb dobles sessions. És normal que aquesta càrrega es noti en les cames. Per a mi és igual que d'important aquest partit que els dos que guarden guanyar en Londres. Portem dues setmanes entrenant i el lògic és que un dia ens trobem bé i altres no. Quan més cansats i tens, més perdudes a l'ou pateixes. El bo és que l'equip és complicat fer-li ocasions de gol. Segons Marcelino García, el Villarreal va ser irregular. En els temps vam estar irregulars, que és el que pot ocórrer o passar en la pretemporada. Vam estar bé fins al gol, que després el rival ens va superar. Ens va costar molt enllaçar i vam tindre moltes pèrdues del valor. El Derby County va estar molt en amunt, ens va dificultar arribar a l'àrea contrària. Tampoc és transcendent aquest empat. El Derby County va poder inclús portar-se la victòria, però el gran porter francès internacional del Villarreal, Areola, ho va buidar parant un penalti. Areola està bé, així declarava el tècnic Marcelino García. És adaptant-se i ja sabem que el llançament de penal és un porter que ocupa molta porteria i que té una gran eficàcia. Així brilla, com deia, el porter del Villarreal, Marcelino García Toral, després de l'empat. Derby County 1, Villarreal 1. Bé, estem escoltant aquesta cançó, que la poden escoltar també en la pàgina web oficial del club, entre els dobles Villarreal de futbol. Una cançó en la que es pot veure els millors moments del partit d'ahir, el partit disputat en Londres entre el Derby County i el seu marí Grogui. Un partit que per cert es va poder escoltar per Ràdio Vila-real, es va poder seguir per les xarxes socials, com per exemple en @en-vespra, així com també es va poder seguir per la pàgina web oficial del club en villarrealcodefutbol.es, www.villarrealcodefutbol.es, gràcies a Ben Esports. També va jugar ahir el club esportiu Castelló, el conjunt albinegre també va tindre un partit de pretemporada. El Castellà se va imposar la seva visita al San Pedro, en el que fou el seu segon partit de la pretemporada, un partit que es va disputar en el estadi Javier Marquina del Grau de Castelló. El conjunt albinegre es va afrontar ahir a la vesprada i davant un nodrit de nombre de seguidors orelluts al San Pedro. El partit va comptar amb ocasions per part de dos conjunts, tot i que cert que el conjunt entrenat per Ramon Maria Calderé va saber defensar molt bé i va saber com sobreposar-se davant de San Pedro, que encara que jugava a casa, finalment no va aconseguir la victòria.
A més, cal, també cal assenyalar-vos que el conjunt de Calderé li va faltar en el partit d'ahir a la nit una mica més d'intensitat. La causa de la baixa intensitat que el conjunt albinegre va tindre ahir, en el partit d'ahir es va deure fonamentalment a la gran càrrega de treball que té el primer planter del Castelló, que entrena diàriament en doble sessió d'entrenament. A més, comentar-vos que les millors jugades protagonitzades pel Castelló en els primers 45 minuts són, entre d'altres, la gran assistència que el davanter Rubén Fonte va donar a Prudensat en el minut 23 de partit i que, per fortuna, per al conjunt de Ramon María Calderé, la gran assistència de Fonte i el tir potent de Prudensat faran fer que el Castelló es posés per davant en el marcador molt aviat, molt pronte. Va posar el 0-1. El descans va arribar ahir amb això, amb el resultat de 0-1, que ja sabia poc, ja que el conjunt orellut va tindre moltes ocasions i podia haver conclòs la primera meitat amb més gols per al seu favor. Ja en la segona part del partit es produïa els canvis, un canvi radical dels jugadors, des que Calderé va canviar en aquesta segona part a 11 jugadors, mentre que el San Pedro també va modificar completament l'11 inicial, és a dir, que els 11 efectius que van jugar la primera part del partit no van jugar la segona part de la trobada i el revés. De la segona part de la trobada també destaca que Lolo González va protagonitzar dues grans rematades que haurien pogut fer que el Castelló sumés encara més gols i que el resultat final del partit fou més voluminós per al conjunt orellut, però cap de les ocasions, cap de les dues rematades va arribar convertint-se en gol, no van concloure amb gol. Finalment el partit va concloure amb 0 gols a 1, un resultat que és poc significant atès que es tracta d'un partit de mitjana de pretemporada. Ara, el proper compromís de pretemporada que disputarà el conjunt de Ramon María Calderé el disputarà el proper dissabte 1 d'agost a les 7:30 de la vesprada en el nou camp de Morvedre, partit que enfrontarà al primer conjunt albinegre davant el Atlético Saguntino. I no deixem de parlar de l'actualitat pel que respecta al conjunt de Ramon María Calderé, al conjunt d'Orellut, al Castelló, perquè també comentar-vos que Sentimiento Alvinegro reclama l'ampliació de capital anunciada pel Consell d'Administració del Club Esportiu Castelló. De fet, en un comunicat enviat per Sentimiento Alvinegro se reclama aquesta ampliació de capital. Recordem que el Castelló té ara un deute amb Hisenda, un deute important de diners, més d'un milió d'euros, que ha de pagar en aquesta propera temporada, la 2015-2016. Com diem, Sentimiento Alvinegro, l'Associació de Petits Accionistes i Abonats del Club Esportiu Castelló, sol·liciten a l'actual Consell d'Administració de l'entitat Orellut la convocatòria de la Junta General Extraordinària per tal de la posada en marxa de l'ampliació de capital, tal com va ser anunciada pel president David Cruz i el secretari José Cano Coloma a la Junta General Ordinària del passat 29 de desembre del 2014. La política de preus desorbitats establerta en la venda d'entrades en la passada promoció d'ascens a segona B i la recentment presentada campanya d'abonats a la temporada 2015-2016 evidencien, segons Sentimiento Alvinegro, que l'actual model de gestió pretén fer recaure sobre els aficionats l'esforç econòmic necessari per afrontar els deutes provocats per les accions presumptament delictives dels anteriors rectors del club. Recordem, entre d'altres, el que va passar fa unes temporades amb un cas que així de molts mitjans de comunicació que salpica al conjunt albinegre. Sens dubte es tracta d'una estratègia a curt termini i perillosa per a la supervivència de la institució, que enllaça el creixement de la massa social i maltracta els fidels socis i aficionats, que han aportat 854.000 euros en les quatre campanyes que acumula el Castelló a tercera divisió, segons dades estretes de la informació oficial facilitada pel propi club. La salvació del Castelló passa per la injecció de capital que generaria l'ampliació anunciada en el seu moment, però que incomprensiblement ha estat demorada fins a la data. Aquesta repartiria esforços entre els consellers i accionistes, així com obriria la possibilitat a l'arribada d'inversors que contribuirien al creixement d'un club gairebé centenari que any rere any evidencia un gran potencial social que ha de tindre una correspondència esportiva com també a nivell econòmic. Recordem que el conjunt albinegre, el Club Esportiu Castelló, va baixar a la tercera divisió, ara milita en el grup 6 de la Comunitat Valenciana de la tercera divisió, però fou per un assumpte de caràcter administratiu. I segons una canviant d'assumpte, canviant també
de club, parlem ara de el Vinaròs Club de Futbol. El Vinaròs jugarà, tal com ha anunciat en una roda, en una conferència, en un comunicat, el Vinaròs ha elaborat una nota en el que comunica que el primer equip del Vinaròs militarà en la regional preferent del grup F d'aquesta categoria de la regional preferent en la propera temporada 2015-2016. Canviem de tema i parlem d'atletisme, perquè aquest matí ja s'ha presentat l'edició número 95 del Campionat d'Espanya Absolut 2015 d'atletisme. Un campionat que es portarà a terme aquest cap de setmana, el dissabte i el diumenge, en les instal·lacions del Gaeta Huguet de Casillo. Entre en desarrollada para la edición número 95 del campeón de España individual la salud de Casillo ya está adnat. Es instalación del polideportivo Gaeta Huguet, a pesar del lloc que escollí para la presentación, a la cual ha decidit Luis Martínez Fons, diputado de Provincia de Esports, Enric Borcar Mayen, regidor de Esports de l'Ajuntament de Casillo, Vicente Añó Sanz, president de la FAC, José Peiró Quixot, director técnico de la FAC, José Artuño, director esportiu de del Platges de Casillo, els atletes Pau Torrijos, Cristina Ferrando, Josep Toledo, com també Daniel Anglès. El president Añó ha agraït la presència i difusió dels mitjans de comunicació. L'anàlisi de les xifres ha destacat que a falta de dos dies per a l'inici del campionat, la venda d'abonaments ja ha superat l'edició del passat any 2014. Per la seva banda, el director tècnic de la FAB ha parlat dels més de 600 atletes a més de 79 amb llicència a la Comunitat Valenciana. En l'anàlisi a les proves més destacades ha ressaltat que la prova estrella per a la Comunitat Valenciana serà la de salt de llargada femení, on tenim a les 13 primeres del rànquing nacional. Pel que fa a la resta de proves, els 3.000 metres d'obstacles, 110 MB i alçament de pes i marxa masculines i el salt de longitud i altura femenines es presenten com a disciplines especialment interessants per a nivell e igualtat. Per part del club organitzador, el Platges de Casillo, Ortuño, ha parlat de les opcions per al seu equip i ha comentat que tractarem d'aconseguir entre 20 i 25 medalles aprofitant que juguem a casa. Pel que fa al letre respecte al triplista Pablo Torrijos, que ha pres la paraula, i ha confessat que ha competit a casa i que competir a casa és un esdeveniment tan important i serà molt especial. I ha afegit que tant de bo s'ompli la graderia de Casillo, ja que competir davant 2.000 persones serà molt emocionant per a tots. Aquest campionat, que comença dissabte dia 1 d'agost, en jornada de matí, serà una de les últimes opcions per als atletes que pretenguin aconseguir la marca mínima per representar Espanya en el Campionat Mundial de Pequín, que es farà del 22 al 30 del proper mes d'agost. Per als atletes que ja acrediten aquesta marca, serà la manera de confirmar el seu bon estat de forma i en cas de competir en proves amb més atletes, la mínima de places disponibles servirà de classificació davant la resta de rivals. La primera llista del seleccionador nacional de la Real Federació Espanyola d'Atletisme, Ramon Cid, estarà pública el dimarts, dia 4 d'agost. Sens dubte serà aquesta una competició que es portarà a terme, com diem, en les instal·lacions de Gaeta Huguet de Casillo, una competició que serà molt, molt mediàtica. I deixem de parlar d'atletisme i també parlem avui de vòlei platja. Parlem de la parella espanyola de vòlei platja formada per Herrera i Gavira perquè han començat amb força l'europeu de Grangenburg. Pablo Herrera i Adrián Gavira han començat amb molt bona, de una molt bona forma, aquest campionat europeu de vòlei platja que està disputant-se en Grangenburg. De fer, si parlem una mica més al voltant d'aquesta parella, comentar-vos els espanyols que aspiren a revalidar el títol han superat sense cap tipus de problemes el primer partit de la fase de grups davant dels suïssos Clashing i Xater per 2-0, 21-7 i 21-7. El duo nacional ha dominat el partit del principi a fi, i és que és més important, han estat a un altíssim nivell, recuperant les bones sensacions, mostrant-se molt encertats en l'atac i no cometent pràcticament cap error sobre la sorra. El Casillonenc i el Raconer juguen aquest dijous, és a dir, avui, davant dels polonesos Bril Jukiak, número 23 del món, a partir de les 4 de la vesprada i a la recerca d'una nova victòria que es permeti mantenir la confiança i apropar-se més, una mica més, a la següent fase. I és moment ja, en aquest dijous dia 30 de juliol, per repassar les portades esportives del dia d'avui.
Obrim parlant de el diari Marca. Parla Lucas Silva y digo el següent: si hay equipos que me quieren, será por algo. Pero la seva banda, Mundo Deportivo, compara a Arda y a Messi. Y al diario Sport parla de Luis Enrique, que presiona por el fichaje de Arda Durán. Dice que el vol ya. Pero otra banda, el diario AS, parla del órdago del Manchester United, así como también parla de la selección de Chile. Finalmente, hem de parlar d'una altra portada esportiva del dia d'avui, per exemple, el diari Super. Ojo con Garay. Mancala, Mingueda, Luis Hey, el Valencia Club de Fútbol, tenta ya un central y continúa a la expectativa amb Otamendi. I moment ja per a repassar la informació esportiva del dia d'avui, i ho fem a nivell nacional com també a nivell internacional. Me comentàvem que el Real Madrid està disputant a hores d'ara un partit davant del Milan, un partit de pretemporada que serveix, ja saben, per a preparar-se de cara a la propera temporada, la 2015-2016. Anem a més temes de caràcter esportiu en el dia d'avui, en aquest dijous 30 de juliol, perquè també ha succeït més temes que els comentem de seguida. Per ser parlar-vos que en el partit d'avui, Inter de Milán-Real Madrid, Win ho paga molt bé. La victòria del Milán es paga a 6,25 € per cada euro posat, mentre que l'empat es paga a 4,25 € i la victòria del Real Madrid es paga a 1,40 €. De moment, el resultat de la primera part és de 0-0. Entre semes, parlem de Van Gaal. Diu el següent: això no és favorable per a De Gea ni per als clubs. També diu el tècnic del Manchester United a la premsa que hem de tenir una situació que no és favorable ni per a ell, ni tampoc per a nosaltres, ni per al club, al que tal volta es vulga anar. Parlem de la FIFA, perquè ha parlat del exseleccionador d'Argentina, Maradona. Diu el següent: vull presidir la FIFA per acabar amb la màfia. En el conjunt culé del Futbol Club Barcelona, Messi i Messi Serrano acorten a tallar les seves vacances una setmana. Ells tenen una setmana més lliure després de la final de la Copa Amèrica. També han tornat Neymar i Alves, que han passat proves junt amb Ter Stegen. I el partit disputat entre el Manchester United i el PSG ha conclòs amb victòria del PSG per 0-2. Entre semes d'informació esportiva del dia d'avui, comentar-vos que el futbolista danès Kron Deli, del Sevilla, ha parlat, ha dit el següent: ja que arribar al 100% per guanyar al Futbol Club Barcelona. Entre semes, en el dia d'avui parlem de la Juventus, perquè Morata va saltar el terreny de xoc en el minut 46 després del descans i Allegri va decidir substituir-lo en el minut 71. Una polèmica que es va muntar per a aquest tema. Però recordem que són partits amistosos de pretemporada que no tenen una gran importància. I també parlem de l'Atlético de Madrid, els aficionats japonesos, locos, bojos, amb l'arribada de Torres. El conjunt madrileny va arribar sobre els 2 de la vesprada d'ahir, saps, de la matinada d'hora espanyola, i Torres fou el jugador més sol·licitat per els seguidors locals. La gira asiàtica deixarà per a l'Atlético de Madrid un total de 2 milions d'euros. Tanquem parlant de la FIFA, perquè es parlaven de Maradona, que es presenta, però també es presenta el sud-coreà Chung Mong-chon, candidat a les eleccions de la FIFA. El sud-coreà, exvicepresident de la FIFA, senyala en una entrevista que farà el seu anunci formal de les seves intencions i ho farà el proper mes d'agost. Estem arribant ja a la fi del programa d'avui, d'aquest dia 30 de juliol, d'aquest dijous, en el dia en el que, a banda de la informació, també hem tingut temps per parlar de la informació esportiva tant a nivell local, provincial, autonòmic, nacional, com també a nivell internacional. Si anem i ho fem amb la cançó que s'ha sonat ara, s'anomena Lion in the Jungle, en la porta Família Rigby. Res més, recordar-vos que per a més informació esportiva la tenen actualitzada en la nostra direcció web, en l'actualitatdiari.com, com també en la nostra direcció de Twitter, @en_vespre. Gràcies, descansen i fins demà. Adeu. Lion on Judah, don't sleep tonight. The world will protect the land. We must get ready for peace and love, 'cause end of the day we got to pay the cost. Lion in the jungle is a G. Lion in the jungle, only G. Lion in the jungle.
the jungle, lying in the concrete jungle, lying in the jungle, lying in the concrete jungle, lying in the jungle, lying in the concrete jungle. El león de Judá no duerme esta noche, porque su trabajo es protegerme a mí. Debo estar listo para la paz y el amor, o en el fin de los tiempos el costo será muy caro. El león conquistador es mi rey. El león conquistador, único rey. El león conquistador es mi rey. El león conquistador es mi único rey. Lion in the jungle, lion in the concrete jungle, lion in the jungle, lion in the concrete jazz, lion in the jungle, lion in the concrete jungle, lion in the jungle, lion in the concrete jazz. Higher lion, higher lion, higher lion. I'm using higher lion, higher lion, higher lion. Oh God, higher lion, higher lion, higher lion. Glory.